L'impacte visual és evident. També influeix en l'índex de mortalitat de les aus i fins i tot alguns experts analitzen possibles efectes en la salut de les persones. Parlem de les conseqüències de les torres d'alta tensió com aquestes. Les torres i cables elèctrics travessen la serra per abastir la ciutat d'energia. Ja fa molts anys que els veïns de Nou Barris reclamen el soterrament de les línies d'alta tensió. Però el cost econòmic elevat que això comportaria no permet fer-ho. Les torres sempre han estat presents a les reivindicacions de la plataforma d'entitats de les Roquetes i és per això que ha estat un dels punts de debat dins les cinquenes jornades mediambientals. En els últims 30 anys s'han fet algunes acampades. Les torres sempre han sortit, no? És un tema recurrent. L'Ateneu, que també forma part de la plataforma d'entitats, tenen un problema afegit, que és que hi ha una subestació de les torres que baixen de la serra, van a parar aquí darrere del teatre de l'Ateneu. La contaminació electromagnètica és invisible i, com en el cas de la telefonia mòbil, les conseqüències que pot tenir són difícils d'avaluar. Molts experts defensen la substitució d'aquest tipus d'energia per sistemes com l'energia solar o l'eòlica, més properes al consumidor i sense grans xarxes de distribució. Hi ha doncs, tota una discussió sobre com s'ha de generar l'energia en el segle XXI, el tema de la proximitat. Per tant, buscar que amb les renovables la producció es faci in situ a la ciutat, però fins que això no sigui possible, aquestes línies d'alta tensió, la intenció, la sensibilitat que n'hi ha és que de forma progressiva es vagin unificant, es vagin soterrant i per tant doncs, que no tinguem aquest impacte visual i la possible incidència en la salut que tenen. Durant les jornades s'han visitat les plaques solars tèrmiques instal·lades en alguns equipaments públics del districte. El facilitador del taller d'electricitat ens va ensenyar les plaques solars tèrmiques que estan al terrat del Toni Guida i així d'una manera més divertida i més pròxima es va donar a conèixer les instal·lacions que s'estan fent amb el reciclatge, amb l'ambientalització dels espais. Segons els ecologistes i les entitats de les Roquetes, aquest és un bon moment per reclamar el soterrament o la supressió de les torres d'alta tensió, ja que l'Ajuntament està engegant projectes urbanístics més respectuosos amb el medi ambient.